Hola, sóc en Lluís Bassat. Vaig conèixer la Mercè Sala a primer de Ciències Econòmiques. Devíem tenir uns 17 o 18 anys. Vam coincidir no només a la carrera, sinó amb la manera de pensar. Realment, la Mercè i jo vam tenir una relació, diguem, econòmica, professional, d'amistat molt i molt gran. Ens vam trobar moltes vegades després al Banc Industrial de Catalunya, que era el meu client, jo ja tenia la meva agència de publicitat, ella treballava allà, i comentàvem sempre les campanyes que nosaltres fèiem pel Banc Industrial de Catalunya. I sempre més, en totes les èpoques de la seva vida, ens vam anar veient i sobretot coincidint amb la manera de pensar. La Mercè i jo vam parlar moltes vegades de personatges admirables. I jo recordo que alguna vegada li vaig dir que per mi hi havia 3 personatges a la història de la humanitat que per mi eren importantíssims. I a la història recent de la humanitat. No els que he llegit, sinó els que he pogut quasi bé conèixer personalment. El Mahatma Gandhi, el Martin Luther King i el Nelson Mandela. Avui, el Nelson Mandela és encara viu i jo vaig tenir la immensa sort de poder-lo veure i compartir amb ell aquella cerimònia olímpica dels Jocs del 92 aquí a Barcelona. Recordo la seva immensa alegria de que Sud-àfrica pogués participar en aquells Jocs i pogués desfilar aquella cerimònia olímpica que van preparar amb tanta i tanta cura. Uns anys després vaig anar amb la meva dona a Sud-àfrica i estàvem a Cape Town i vam decidir d'agafar el petit vaixell que porta Robben Island i vam visitar la celda on va estar 23 anys el Nelson Mandela. A dins d'aquelles 4 parets us puc assegurar que l'emoció que vaig sentir, que la indignació que vaig sentir i que els sentiments que van aflorir van ser immensos. Els recordo perfectament avui i, de fet, us estic parlant i tinc la carn de gallina. Per què el Nelson Mandela ha sigut tan gran? Per haver aguantat 23 anys a la presó? No. Jo crec que va ser tan gran, i és tan gran, perquè al sortir de la presó no va mostrar cap rancúnia, no va utilitzar la venjança en cap moment. I això és el que va convertir els seus enemics en amics, i el que va convertir aquelles persones que l'odiaven en persones que l'admiraven. Per això és tan gran el Nelson Mandela. I avui que es parlarà d'ell i es veurà escenes de la seva pel·lícula on s'explica una part de la seva vida, jo vull recordar a la Mercè i vull recordar com compartíem aquesta admiració per les persones que són capaços a la seva vida de treballar pels altres, de treballar per un objectiu, de treballar per les altres persones. Jo és el que he intentat fer amb tota la modèstia durant tota la meva vida. Quan vaig obrir la meva agència de publicitat, vaig decidir que el primer serien les meves persones, després els meus clients i, en tercer lloc, els meus accionistes. I això ha estat tota la meva vida. Ara ja estic retirat, però sempre aquí he deixat aquesta llavor a totes les persones que ara estan seguint la feina que jo vaig començar fa ja molts anys, en 1967, si no m'equivoco, 66 o 67. Per tant, vull concluir felicitant a la Fundació de la Mercè, a la Fundació que avui està promovent no només el seu record, sinó que està promovent el record i la importància de ser conseqüent amb les persones i treballar no només per guanyar diners, que és el que molts busquen en primer lloc, però que per moltes persones és només la conseqüència d'haver fet bé una altra cosa.